Secretario General Provincial de Jóvenes Socialistas de la provincia de Castellón, Samuel Falomir. Muchas gracias a los dos. Y quería contar de la mano, porque Anto la va a explicar, que para eso es una de las madres políticas, me gusta llamarla, de esta ley, pero quería avanzar antes un pequeño mensaje, porque de la mano de esta ley las mujeres pasan a ser ciudadanas de primera, pudiendo decidir sobre sus propias vidas y sobre sus propios destinos. Hemos democratizado este derecho y hemos puesto orden y legalidad donde antes había irregularidad, ilegalidad y clandestinidad. Y por eso mismo, porque pensamos, como dice nuestro cartel anunciador de este acto, porque pensamos que el aborto es la última respuesta, a todas las personas que nos acompañéis hoy aquí, se os van a repartir, se os irá repartiendo preservativos y también información de cómo utilizarlos, y como comentaba antes ante los medios de comunicación, porque de Jóvenes Socialistas siempre ante las críticas contestamos con acciones claras que intentan mejorar, como siempre, la vida de la juventud de esta provincia. Sobre todo quiero pedir rigor porque es un tema serio el que vamos a tratar, pero quiero advertir a aquellos que critican esta ley que este nuevo derecho que conquistamos no obliga a abortar a nadie, simplemente le permite tener esa posibilidad y hacerlo dentro de un marco de legalidad y un marco de garantías, un marco garantistas, al igual que lo hacen todas las leyes que en estos 6 años, desde el gobierno socialista, del cual forma parte, controlando en el Congreso Anto, se han lanzado al mundo. Hemos solo necesitado 6 años para modernizar este país después de 8 años de sequía en derechos para la ciudadanía. Así que después de mucho trabajo, de muchas reuniones desde esta nueva Secretaría de Igualdad, Integración y LGTB, lanzamos este primer acto público y sobre todo quería agradecer a Samuel Falomir, que el pasado mes de noviembre confiara en mí para que estuviera en su equipo en esta nueva estructura provincial. Así que, ya para acabar y antes de dar paso a Samuel Falomir, decir que desde Jóvenes Socialistas tenemos este compromiso social para mejorar la calidad de vida de toda la provincia de Castellón, porque como dijo Charles Kettering, a los jóvenes socialistas nos interesa el futuro porque en él vamos a pasar el resto de nuestras vidas. Muchas gracias y le doy la palabra a Samuel Falomir. Bé, bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc, voldria felicitar a David com a secretari general de l'Ocupació d'Onda i com a secretari d'Igualtat de l'Executiva Provincial per l'organització de l'acte. Com podem veure, no falta detall en tots els actes que s'organitzen des d'Onda i en la col·laboració de David i tots els seus companys. També donar les gràcies a la companya de partit, a la diputada Antònia García Valls, per haver acceptat la invitació que li ha fet David a avui participar en aquest acte tan important per a tots els socialistes, perquè ella sí que ha estat un poquet molt més que nosaltres en tota la tramitació de la llei sobre salut sexual i reproductiva i interrupció de l'embaràs, i per tant ella és l'experta i serà la que realment ens explicarà en molts més matisos el contingut d'aquesta llei tan important per a les dones d'aquest país. Jo no vaig explicar la llei perquè, com ja he dit, ho explicarà Anto, però com molt bé dit, és una llei que garantirà uns drets que fins fa molt poc temps estan un poquet amagats, no sabíem massa bé on estan, i per tant ara sí que és el moment que les dones tinguin ple dret per a decidir si és el moment de ser mares o si no és el millor moment. Per tant, una vegada més, es nota que el govern socialista, com ha dit antes David, en 6 anys, dins de les seves polítiques progressistes per a garantir els drets i les llibertats individuals de les persones, ha apostat per aquesta llei. Jo sí que voldria fer una referència sobre la importància que és, a banda que s'aproven lleis, sobretot l'important que és l'educació. Si realment hi ha una educació sexual que s'implantés en Espanya, com en els països europeus ja està, possiblement no estaríem parlant normalment d'aquestes classes d'avortament tan alt. Per tant, crec que és important que dins d'esta llei que ho arreplegue en l'educació sexual en les escoles, gastar-se menys diners en tonteries, per parlar clar, en vendre coses que són fum, i si realment gastar-se diners en campanya de conscienciació, sobretot a la gent jove, de que se pot evitar un embaràs per no tenir que arribar a un avortament.
Per tant, jo simplement ja li passo la paraula a Anto perquè ens expliqui molt millor tot el contingut de la llei, perquè crec que és una llei, com hem dit abans, que s'avança molt en aquesta societat, que és una llei que feia falta per a les dones per a garantir la seva seguretat jurídica, tant ells com els professionals, i que no fins ara que només pogueren accedir a interrupció després d'embaràs aquelles persones que econòmicament podien, i aquelles persones que sabien que podien en altres èpoques anar a altres països per avortar, que justament són les que ara estan dient no a l'avorto i possiblement fa uns anys anaven als altres països per avortar. Entonces ja li dono el pas a Anto perquè ens expliqui més detingudament tota aquesta llei. Bona vesprada. En primer lloc, vull agrair als joves socialistes i especialment a David i a Samuel que hagin organitzat aquest acte i em permeten compartir aquesta vesprada amb vosaltres ací a Onda. Vinc a parlar-vos d'igualtat, que és una qüestió que m'ocupa i me preocupa des de fa molt de temps. Sabeu que tenim un govern a Espanya i un president del govern absolutament compromesos amb la igualtat d'oportunitats, com no podia ser d'una altra manera des de la pròpia ideologia que tots compartim. Des del primer moment, el govern socialista, des del primer moment me referisc a 2004, va començar a treballar per la igualtat. Calia complir el compromís electoral de que la primera llei que s'aprovaria seria la Llei Integral de Mesures contra la Violència de Gènere, i així va ser. Però a més es van aprovar dues lleis més que pretenen, i en aquests moments ja podem parlar de que han canviat substancialment la nostra societat. La Llei Integral de Mesures contra la Violència de Gènere, la Llei d'Atenció a Persones amb Dependència i la Llei d'Igualtat van ser aprovades en l'anterior legislatura i ja estan donant resultats. Després em referiré a elles, però abans he de significar un fet molt important en relació a la igualtat que es va donar al principi d'aquesta legislatura. I és la creació, la mateixa creació del Ministeri de la Igualtat. Es tracta des del govern socialista de continuar apostant per les polítiques d'igualtat, mitjançant la creació d'una nova estructura, la de major rango institucional amb tot el significat simbòlic i polític que té, i que suposa la prova contundent del compromís del govern amb el seu president al cap de continuar mantenint la lluita per la igualtat en el si mateix, en el cor de l'agenda política. La creació del nou ministeri ens ha dut a constituir també les comissions d'igualtat al Congrés de Diputats i al Senat, amb competència plena legislativa front a l'etapa anterior en què existia la Comissió Mixta d'Igualtat d'Oportunitats i dels Drets de les Dones que no la tenia. Això es produeix per una incorrecta actuació per part de les autoritats autonòmiques d'aquestes comunitats autònomes que no fan funcionar de manera adequada les matèries que són de la seva competència. L'avaluació individualitzada de cada persona dependent que permet establir el grau de dependència que dona lloc als drets i al tractament que li correspon. És això el que passa així a la nostra terra i és de l'exclusiva responsabilitat de la comunitat autònoma de la Generalitat Valenciana el retras en l'aplicació de la llei, ja que aquest retras no es dona a altres comunitats autònomes. Per tant, no hi ha un defecte a la norma, no hi ha una falta de finançament i no hi ha excuses. Casualment, aquests retrasos o mala aplicació sempre se donen en comunitats autònomes governades per el Partit Popular. Per tant, ens trobem davant d'una estratègia política encaminada per les raons que el mateix Partit Popular haurà d'explicar a retrasar la llei de la dependència i a impedir que millori en definitiva la situació de milers de persones dependents i de les seues famílies. En quant a la llei integral de mesures contra la violència de gènere, aquesta llei té 5 anys de vida i és una llei molt important per a les dones però sobretot per a la societat. Gràcies a aquesta llei avui tenim més consciència social sobre aquest problema, les dones estan més protegides, hi ha més dones que denuncien i aconsegueixen eixir de la xarxa de maltractament en la que viuen durant anys. La violència de gènere està desafortunadament contaminant tota la societat i per això tota la societat ha de lluitar contra ella. Tenint en compte la importància del treball conjunt de totes les administracions en aquest tema, del govern central,
de les comunitats autònomes, en el nostre cas de la Generalitat Valenciana, i dels ajuntaments. El passat mes de novembre es va aprovar l'informe resultat del treball d'aquesta subcomissió i vull destacar que, tot i que es van fer recomanacions